oasis on, si arribes, trobaràs la fórmula de com ser jove i no estar plorant per les cantonades. Deixa l'anorac i l'esquetxua perquè aquí no plou. Posa't rulos i laca que hem vingut a prendre el còctel. Si tu fas arròs de verdures, nosaltres posem la llagosta. Si tu portes abuós, punxem Bad Bunny. I no volem ni molles ni el pa sencer perquè ja estem cansades de bocates. Volem trencar amb la tristesa i l'ànima de perdedors per agafar consciència i força. Tranqui, perquè si has arribat fins a aquest oasis, el còctel convida a la casa. Vinga. Epa! Salut. Avui ens acompanya la Gucci Gang, la Golden Trash, el Divineo de megàfon i guitarra, el Pau Serrasols, el cantant de Ginestar, i la senyora X, representant del sindicat d'habitatge al Raval, SQR pels amics. Pau, necessitem una mica de xitxa per començar. Explica'ns, de qui t'has enamorat avui? Ostres. No, porto una època una mica de bajón, en sortim a poc. Han sigut mesos complicats i res, de les depressions també surt i amb vosaltres el còctel és molt millor encara. Salut! No existeix de demana amb nosaltres. Però una cosa, com portes que mitja Catalunya, potser de 40 anys en amunt, es pensi que estàs enamorat de la teva germana? Això l'altre dia m'ho van treure pel Twitter també la Charlie P, que és molt desgraciada amb aquests temes. És que l'incest està rotllo... Sí, Magando. Hem de reconèixer que hi ha videoclips que no han ajudat i cantar cançons d'amor amb ta germana repartint les lletres a parts iguals doncs no ajuden. Però al final jo crec que tothom és conscient que l'amor va cap a fora de la nostra relació de germans. Jo crec que sí, per favor. Jo soc tolerant, Vull dir que si d'allò ens ho pots explicar avui, tindríem l'exclusiva d'en blau de l'any. Jo crec que En blau, el pitjor diari, gràcies. és com l'adaptació de Mercè Rodoreda al segle XXI, és Mirall Trencat. Que també hi havia els dos germans, esperem que acabi millor que la sèrie. Madame Habitage, recent sortida de l'Humana. Ets la reina de l'antirepre i la cuina ocupa. Com és que vens tan tapada avui? Perquè tenim la brigada d'informació stalkeándonos, así que hola y guapis, pero això, muy bien, aquí estamos. Avui teniu davant dos còctels molt especials. Mulleu-vos el morro, sisplau, si encara no ho heu fet. A ver. Està dolentíssim, No, és que ho podeu està- dir, sisplau. És que avui està molt No dolent. està sabrosón. Crec que és pilós que no sé què has dit, no? Tens raó, tenim dos còctels molt especials. Una mica de sensacions, què us semblen? Un cubata. Un cubata! És que jo tinc una ressacada increïble i l'estic patint. Un cubata és la manera cutre de dir que tens una caipirosca davant. I no l'hem escollit a l'atzar, com el que tu et demanes a la festa de barri, disculpa'm, però no ha sigut així. L'hem escollit pel teu rotllo Latin Lover. Ara ets el sad boy català, però als 50 et veiem a Copacabana trencant cors amb la camisa descordada a fuego té. Tant de bo ens ho puguem permetre, estaria bé. Seria molt dur, series el típic com a mujeres, així. Seria el Joan Laporta, pràcticament. Joan Laporta, o sigui, totalment, Madame Habitage, què t'ha semblat el còctel? T'ha agradat? Sí, está sabrosón. Ara sí, ens agrada un convidat agraït. Lo Estem he bé. hecho un poco en plan, las paellas o cupillas, he hecho lo que encuentro. Uau! Bueno, el teu té molt de glamour. T'hem fet un Sex on the Beach. Bàsicament perquè el nom ens ha molat que flipes i perquè, sent el sindicat d'habitatge al Raval, a falta de cases, un bon polvo a la platja sempre ens encanta, no, Riqui? Jo crec que és totalment el que has dit, i a més que el problema és que la tinc al costat, Madame Habitage, com va vestida, i costa com no deixar de mirar-la. I a més que vens del Raval i ets com l'antítesis d'una persona d'Isis del Raval. Vull dir que jo crec que et podríem confondre venint d'allà, potser m'he passat una miqueta, perdoneu Raval, Perdoneu, voleu públic. molt. Perdoneu, Raval, No, perdoneu, que no, soc Raval, útil de estic- l'Eixample, soc bona persona. No pasa res. No, estic totalment amb la lluita, jo. Estem acostumats a les crítiques i A al les glamour. crítiques totalment. No puedo más. Okay. Ahora puedo fardar de bebé de tigre en casa. Ahora podemos ir a un bar, pero no fumar en la terraza. Podríamos fumar crack en el Raval. Hoy voy borracho, baby. Mañana nos vemos a ver qué tal. Vale. Ahora puedo fardar. Sabeu, aquesta secció important d'aquest programa es diu el Gabinet de Crisi i en l'últim programa vam dir que estàvem en crisi, però és que ara el còctel Molotov està a punt d'explotar, perquè està passant una cosa, molt important. El moviment d'esquerres s'ha transformat, això ho sap tothom, però ja no es porta el rotllo crosta. Parlem-ne, sisplau, perquè jo crec que hi ha gent que encara no se n'ha adonat d'això. Llavors, nosaltres hem analitzat què ha passat
i hem arribat a la conclusió que vosaltres representeu les dues cares del fashion victim organitzat. Uau. Està bé. Llavors, creieu que la vostra estètica representa la vostra ideologia? O quina relació hi ha entre la vostra estètica i la vostra ideologia? Molts cops es relaciona l'esquerra amb vestir crusti i malament, i la veritat que pots anar a l'Humana, com la nostra companya, i trobar coses increïbles per el meu preu de 2 euros i està espectacular. Després és veritat que nosaltres hem creat una espècie de personatges, vull dir, jo no vesteixo així en el meu dia a dia normalment, només quan tinc... Ben disfressat avui. No, és com aniria potser a un concert, tenim patrocinis i aquestes coses i llavors doncs estem creant una imatge una mica fora de la nostra persona. Nosaltres som molt més punkis que tot això, però ens agrada aquesta transformació de posar-nos en escena i ser unes persones diferents sobre un escenari, i aquí també avui. Creus que seguiu una mica aquell cartell que es va tornar a ressuscitar al cap d'uns anys de camarada vesteix bé, que així fomentes la nostra indústria? És preciós aquest cartell. A mi m'agrada molt, però trobo que s'ha de... I el Lea pugui... S'ha de dir. El Marcel Vivet, per exemple, que hi va tenir el judici des d'aquí, un petó per ell i a la seva família també, vesteix molt bé, anava guapíssim al judici amb una gabardina preciós. Vull dir, s'ha de fomentar que la gent d'esquerra es vesteixi bé, perquè la classe no és només això. És que abans era molt fàcil, però jo soc skinhead, agafo una màquina de rapar i me la passo pel cap. Soc punky, agafo una màquina de rapar amb la mà dolenta i me la passo pel cap. Vull dir, jo crec que no costa res. No. O porto una samarreta, queda guai i me la deixo 30 anys fins que sembla punky, vull dir. Per la gent que no ens està veient, Madame Habitage porta uns guants amb unes ungles enganxades de color rosa fantàstiques, les està ensenyant ara mateix. Vale, Pau, tu com a núvol miserable, que m'agrada molt, paraula que m'encanta de les nostres cançons. Ara ets un moderno, encara fas el punky pel carrer? No, ja no fa. Ja fa anys que no faig el punky pel carrer. Des que vam deixar la uni, tant la Júlia com jo, que la Júlia va durar un anyet més pobreta, i jo vaig estar 4 anys a Girona i allà sí que vaig fer el punky, vaig aprofitar per fer totes les il·legalitats que es podien fer perquè està com mig permès, no?, quan estàs a la uni, coses d'aquestes. I ara m'he tornat una persona decent, sedentària, i un viejo ben de manual, gairebé, diria. Però llavors s'ha mort el gat vell del que El gat vell parles fa a anys les que va morir, cançons. després em vam agafar un altre, Tenia nom? El gat. Griset. Griset, com va ell? Ell és el Griset! Mira, sí. Ve en honor al Griset, ens Era un gat encanta. europeu comú, un gat d'aquests que podries trobar pel carrer, i així va ser. I va morir fa moltíssims anys, pobre. Però què hagués Va perdre dit? la mobilitat a les dues cames del darrere, tio. Pau, de 16 anys, De si 16. veiés que ara vesteixes de Lacoste a les fotos de Ginestar. Que el Pau de 16 anys no s'hagués pensat mai que faria música, perquè el Pau de 16 anys no feia cançons, només li agradava jugar a futbol i fumar canutos. O sigui que no eres pas una persona prodigi, eres... No, no era un prodigi, a mi no m'agradava tocar la guitarra, no m'agradava cantar. M'agradava fer el que fan els xavals de 16 anys, heterobàsics, com jo. Madame Habitage, abans d'anar a comprar la Humana, com bé ha dit el Pau, eres la típica persona que anaves al Camello a comprar sudaderes del Bob Marley, perquè era la típica, no? Però bueno. No, jo robava a l'Urban Outfitters. També és un altre poc se'n parla, Animem a tothom a fer-ho. Sí, perquè són uns Però a robar de guante blanco o a robar en plan pillaje? atracadors. A robar en plan ben, en plan guante blanco, en plan truquis. Com a madame, no? Home, clar. Sí, quan et treus el gorro potser és pillaje, en plan tirar el En vidre a plan terra. elegante. Vale. Els saqueos ja s'han d'organitzar bé. Eso es otra cosa. En patineta elèctrica hauríem d'anar. Ara, en sèrio, ets la representant del sindicat més guai de la ciutat. Heu aconseguit fer que moli parades monuments a base d'aros baratos, xandall de pelucia i xancles amb mitjons. Com ho heu fet? Bueno, jo crec que i de moltes hòsties amb la poli també, i de perregar-le a la policia, i de... no sé, bueno, i de també de tot el suport de tots els sindicats que no és només el Raval, que és com... que no ho podríem fer de tota la gent que ve el Raval, que està amb nosaltres i que fica el cos i que lluita cada dia al seu barri, no només el Raval, però jo crec que és el que estàvem dient una mica abans, que és com... Hòstia, nosaltres teníem molt clar des del principi que havíem de sortir del marc aquest d'on se'ns permet existir una mica els moviments socials, no? Que és com pues en un casal escoltant la Clica Pica o Ginestar... Els penguins. Aquí comença el primer que ens agrada. Pique. O
No, que està molt bé, però que hem d'anar més enllà. O en una Ocupa Costra escuchando los chicos del maíz. Sí, no, o sigui, nosaltres no volem ser una tribu urbana, volem ser un moviment revolucionari. Llavors, per fer-ho, sabíem, i teníem clar que havíem de sortir dels codis que de sempre, perquè hi havia molta gent que està amb nosaltres i que no s'està sentint com interpel·lada amb aquests codis. Que també us dic que primer vam fer les coses i després ha vingut tot l'anàlisi també perquè qui fèiem les coses érem gent que precisament no ens havíem sentit abans identificades amb tot el tema aquest de l'estètica, de qui estem interpel·lant, de tot això. Llavors no creus que potser hi ha com, en el vostre moviment, com una mica de romantització de la pobresa? Perquè si parles com de sortir de codis, esteu creant codis vosaltres o sigui, en quin moment vosaltres heu creat codis? Creus que heu creat codis estètics dins del vostre moviment del sindicat d'habitatges com algo que està traient també a molta gent? Clar, perquè tu, o sigui, realment parles des de... S'ha posat de moda el barri, no? Com estètica de barri, estètica trash, estètica de la Zoe, Cecilio G, etc. I al final, com totes les modes, acaba sent algo que pot arribar a ser superficial i descontextualitzat. Llavors volíem que ens parlessis bé d'aquesta idealització. Sí, jo crec que estem creant uns codis, però en veritat el target no és un codi en si, que pot ser quan dirigim a la penya jove al Raval o la penya que vivim al Raval, però en general el target és sortir de tot arreu on se'ns espera, no? I el de romantitzar la pobresa i tot això és com algo que sabem monja, és com, no, perdona, però romantitzar la pobresa són los hippies, en plan. Romantitzar la pobresa és que els teus pares visquin a Sarrià i tu disfrazarte de pobre, disfrazarte de hippie, disfrazarte de crosta, disfrazarte de punky i com a experiència de la joventut, no? En plan, una cosa és romantitzar la pobresa i l'altra cosa visibilitzar-la, o sigui, en el nostre cas, no, dels sindicats, ser pobre o no poder pagar el lloguer o que tenir un desnonament és algo que t'han dit que t'has d'avergonyir d'això, que t'has de sentir culpable, que no sé què, i nosaltres com, no, perdona, nosaltres estem agafant això i estem dient, pues sí, pues molt bé, pues somos pobres, però somos pobres i estem orgullosos de qui som i os vamos a joder, saps? Que és diferent romantitzar la pobresa i això, i fer el que estem fent, que al final hi ha un target, o sigui, hi ha una estètica en el Raval, però això va més enllà, no és el sindicat d'habitatge al Raval, és el moviment d'habitatge i és qualsevol moviment que es vulgui dir moviment revolucionari. Hem de sortir ja de donde el enemigo nos ha dicho que podemos existir. Pues no me voy a poner unas quechua ni voy a bailar los chicos del maíz porque me parece una mierda, saps? I deixar d'estampar samarretes amb el rotllo aquest. Exacte, no? I al final, pues sí, pues rosa i purpurina, que és tot el contrari del que havíem estat veient fins ara, i que no volem estar tristes, el rojo i el negro, no sé què, no, volem sentir-nos guapes, queremos perrear, volem que la gent digui, hòstia, jo quiero estar ahí, saps? Eso, va a pegar un trago. Que vengo arriba. Us volíem preguntar una cosa, des del Raval, el trap de barri i el pop romàntic, esteu en guerra o és postureo? Madame Habitage, entre desnonaments i ocupació, escolta Ginestar? A veure, tiene una cosa. Hay una guerra cuando ya competición. Aquí ya hay alguien que ha ganado, no hay ninguna competición. Que guany. Tu, el trap de barri... Bueno, jo no soy cantante. Jo crec que sí, sincerament. El trap de barri va molt fort i jo crec que si sumes reproduccions hi ha una golejada increïble, però el pop romàntic, que jo tampoc crec que el nostre sigui pop romàntic. Pop anticapitalista. No, pop anticapitalista tampoc. Què és? No ho sé. Ara ja crec que podríem dir una mica indie, coses així que no es puguin etiquetar tan fàcilment. Però no, el trap de barri va molt fort i nosaltres ens hi volem apropar perquè d'alguna manera, o sigui, nosaltres no som del Raval, som de Sant Andreu, no ens podem referir als referents que explicava ella perquè venim d'un context totalment diferent, però sí que ens volem apropar perquè tenim un públic objectiu que ens escolta, que sí que ve d'aquí i ens ve de gust apropiar-nos una mica d'aquesta estètica i farem coses a partir d'ara més en la línia del trap. No trap de barri, però a nivell de música urbana sí que toca apropar-s'hi perquè
és la moda. Tenim una primícia. Si no et quedes fora del circuit, et quedes fora, vull dir, et quedes fora. Ginestar farà trap. Des de Sant Andreu, vostres cançons com base de trap. Sí. Ginestar fent trap des de Sant Andreu, ho volem sentir. Trap no, però una base més urbana i amb Ginestrap. més ritme i deixar la guitarreta... Vale. O sigui, jo el que et volia preguntar una mica era que vosaltres, amb el rotllo que... Madame Habitatge acaba de Pues és un bon nom, la veritat. Ginestrap. Sí. No, o sigui, amb el rotllo que porteu, que heu portat fins ara, que potser estava inscrivit més en l'escena musical de Manel, Pau Vallvé, Petit de Calaril, tot això, no? Que sempre potser és una escena com molt de... Bueno, que sou yonquis de les petites coses, costumbrisme en vena, vale? Vosaltres heu decidit com plantejar les vostres cançons la precarietat juvenil que vivim el dia a dia. Jo em pregunto com per què ho heu fet, perquè al final no ho veus això tant no ho veus tan plasmat a les cançons dels grups que he dit, no? O sigui, és algo bastant concret de Ginestar. Llavors, què ha passat? Sí. Ens hem d'esforçar una mica, perquè a mi quan em ve a escriure una cançó normalment és perquè m'han passat coses i a mi sincerament el que m'ha passat tampoc, o sigui, jo no he patit precarietat extrema en cap moment de la meva vida, però sí que al nostre entorn més proper doncs hi ha moltes persones que sí que l'han patit i quan et proposes fer un grup, com explicava abans allà fent una birra, com ser de consens i aglutinar i que sigui una música una mica de masses com el que ha aconseguit el Zetangana, doncs has d'explicar el que està passant al teu voltant encara que no sigui el que has viscut tu directament i parlar de precarietat, que tenim una cançó molt explícita que es diu Fills del sopar, doncs és real i no està malament i no crec que sigui una apropiació d'això, sinó visibilitzar, com explicava la X. La X. Madame Habitatge. La X, que això passa i que està al dia a dia. Vosaltres no heu dit mai que no assistir a un acte de l'esquerra independentista, de moviments socials, etc. No. Teniu un peu molt prop a dins i... O sigui, és que venim d'aquí nosaltres. Exacte, vull dir... La Júlia ha militat arran, ha militat al CPC, ha estat ficada en moviments socials tota la vida i jo no he estat mai a l'esquerra indep, però tot el meu entorn sí, he participat més del moviment associatiu a Girona, que és totalment un altre món comparat amb Barna i el Raval. Sí. Un altre dia t'ho explico. Sí. Però al final hem vist un codito pedito, hem vist un codito aquí... Però al final hi ha una sensibilització amb això, hi ha com una sensibilització que molts grups no tenen, perquè segurament que el sindicat del Raval et demani de venir a tocar en un desnonament o el que vam viure fa poc del Cerberus, molts grups et diran que no, o a tocar allà no poden, tenen altres prioritats, etc. Tu què en penses d'això? Home, jo crec que està molt bé mullar-se. Els que no ho fan, hi ha una part que la respecto perquè crec que no tenen el seu públic objectiu allà i crec que només pensen en el negoci i que no se'ls relacioni amb possibles delictes que s'hagin pogut cometre també en aquestes protestes. Però què va, en realitat és una basura no participar d'aquestes coses i com que vens d'aquí, a mi dir que no a qualsevol desnonament, o sigui, participar en qualsevol acte d'un desnonament o de Cerberus, em faria un mal que crec que no podria tornar a mirar el meu entorn més proper i políticament implicat a la cara. Tu el portaries, Madame Habitatge, a un concert? Ara coneixem una mica més, A Ginestar o a Ginestrap? A Ginestrap. Bueno, Ginestrap o Pau a soles. A la Dala. Ui! Si el portaríem a... Sí, si el portaries. La Dala també està molt Sí, veniu. Per això. Bienvenidos No, ho sois. dic de bones, no? Sí. Sí, no, que Podries estar amb tu aquí, estaria dada. yo también digo una cosa que es como que, bueno, que si voleu fer Ginestrap me parece muy bien, pero que no es como que ahora todo el mundo porque está de moda el trap y ser de barrio y no sé què, tothom s'hagi de ficar a fer trap. Nosaltres tampoc estem dient això quan estem parlant de canviar els codis i que ara tots els codis tenen que ser d'una manera, sinó que els moviments socials i tota la cultura que gira al voltant hem de poder estar per tot arreu i ens hem de colar per tot arreu i tenir com moltes formes diferents i no tenir només les formes que hem tingut fins ara. No que aquestes formes ara de repente tot tenga que ser trap, en plan, que això també, no? Aquí sí que s'entra com dintre d'un fetichisme i tal, però... Vale, llavors, vosaltres dos, o sigui, són una mica els diferents aspectes de la nova esquerra radical. Llavors, creieu que el mateix públic
que us ve als concerts, que et ve als concerts, o que va als desnonaments del Sindicat del Raval, és el mateix que feia olles als concerts de la Gossa Sorda, o de Dr. Calypso, o els que anaven als concerts d'Espancat i de Zoo, i aquestes coses que ara ja no existeixen. O existeixen en menor monde, no? Segurament sí, però esperem que no només. És que és com tot el rato lo mismo, no? Esperem que sí, que guai, però que... Crec que tot això de les olles i de l'esca, de l'Esquerra Indepe, crec que ja ha passat a un segon pla. Crec que la gent de l'Esquerra Indepe ara escolta trap de barri i estan super orgullosos de fer-ho. I després crec que els que escoltaven la Gossa Sorda d'Iso s'han fet grans i escolten a nosaltres o a grups més tranquils perquè també han agafat aquest rol sedentari d'estar per casa. La gent de 30 anys amb problemes de parella, no? Potser. Sí, o amb un fill. Sí, la crisi existencial. També pot passar. L'Esquerra Indepe de 30 anys escolta Ginestar. Bueno, encara van amb Adidas i amb coses d'aquestes, vull dir... Adidas i el bebè. Sí, algun poc es deixen així. Apurat, una mica agafat. Són els que els seus fills els hi fan amb les xoles, els hi fan anar amb les xoles i encara el seu fill, que no té cabell, però igualment ja... Que li posen bru, li fan amb el rotulador, la Guiu, Piu, Isona, prou, sisplau. Isolda... Sí, el Cesc Freixa, no. La gent que va mirar ben del pla, molt ben del pla. Hi ha els dos, no? Qui posa Isona i l'altre que posa un nom de la Índia o alguna cosa així, i vaig dir, bueno, doncs molt bé, pobra nena. Sí, no, lamentable. Realment t'interessa. Molt bé, entrem a la part més bum-bum. La part més spicy, una mica el que ven a ser les espècies del programa, a la tercera secció i última, que es diu el confessionari. Aquí volem sobretot que expieu els vostres pecats. Com a éssers humans, òbviament, tots tenim pecats, tenim secretitos, tenim cuera de dins. I com a joves en tenim el doble. Òbviament, perquè som totalment culpables de la crisi, culpables de tota la merda, nosaltres som els culpables. Aleshores, tenim 7 pecats capitals, com potser sabeu o no, això és igual, i aleshores nosaltres haureu de dir un d'aquests 7 pecats, per exemple, el número 1. I llavors nosaltres farem veure que és un joc a l'atzar. Ui, el número 1, quin pecat toca el número 1? La luxúria, la peresa o l'enveja? Llavors us farem una pregunta relacionada amb el pecat i l'haureu de contestar, vale? Aleshores, dieu un número a algú dels dos, però la pregunta sí que l'haureu de respondre els dos, vale? Aleshores, penseu un número de l'1 al 7. El 2? Tu quin número diries, per exemple? El 5. El 5. 2 més 5 fa 7. I diem el 3. I diem el 3. I ens toca la... Pobre vostre cony. I ens toca la luxúria. Molt bé. L'atzar ens encanta el programa. Farem la mateixa pregunta que vam repetir l'altre programa perquè creiem que hi ha xitxa. És que és la pregunta top, o sigui... I la repetirem sempre a l'atzar. Sí. Ens agrada molt. Vale. Aleshores, la pregunta és: a qui mataries, amb qui et liaries i amb qui et casaries? Pau i Madame Habitage, o Madame Habitage i Pau, que comenci qui vulgui. Amb qui et liaries, amb qui et casaries? I qui mataries? Bueno, ella amb sa germana, ja ho sabeu. Has de trencar el mite d'allò. Ha de ser potent perquè si no ens quedem amb la germana. Sí. Necessitem exclusió. Ah, o sigui, cadascú paga l'altre. No, Cadascú el seu pecat. Sí, no, Bueno, clar. A veure, aquí el fetitxe de cada Clar, convidat. sí, Si sí, vols sí. escollir-li, tu mateix. Qui mataria? sí, a qui mataries? Tu t'has tirat el rotllo. El rotllo perquè en mi Està molt ja vist, està mort. això. Està molt vist. Està molt vist. Per què? Perquè no podem fer còctels de tardes. Arguments. Perquè li ha fotut la vida al Marcel, tio. És un desgraciat. Que és un amic meu. Marcel. Prim Marcel total. Prim Marcel total. Hi ha moltíssima ràbia que estigui passant per això un amic meu. I tanta gent. N'hi ha moltíssims. El 2017 tothom pilla catxo. Molt bé. Doncs aquest, fora. Eliminat. El Totalment. matem completament. Sí. Jo crec que la resposta és la mateixa a tots. A qui mataria? A un pijo. Amb qui em liaria? Això no s'hi val. Has de concretar. Vale, Volem bé, Pau, noms. bé, Pau. Sí que sí, No, vols. no puc i jo haver dit cognoms. un nom i un cognom i tu dir un Tu pijo. has dit a la policia. Perdonem, seguim. Qui ha dit a la policia? Avui Tenim a la nom i policia. cognom. Vale, la policia. Ah, no, he dit la policia, és veritat. Tenim a la policia, tenim els pijos. Estem bé, continuem endavant, i tant. Amb qui li haries Madame Habitage? També a un pijo li robaria la cartera. No pots fer-ho, això. No pots fer-ho perquè no, o sigui, necessitem... Per què no? A mi m'encanta. Per què no? A mi Mira, m'encanta. I et Necessitem... diré més. I amb qui em casaria? Amb un pijo que cobraria la herència. Jo ja ho tinc, et toca. Així de fàcil, no? Joder.
Que bé. Mata els pijos, molt bé, els liaments. Fa de tot amb els pijos. Sí. Fa de tot. Però no saps un nom de pijo que puguem allò buscar al Twitter o al Facebook? Ah, no, al Facebook què dic? Sí, digues alguna cosa concreta. Diu una mica. Un que es diu no sé què güey, un tontaco que es de no sé on. No sé què. Sí. El güey aquell, un tontaco aquell. Sí, això m'agrada, això El m'agrada. Tomàs. En Tomàs, En güey. Tomàs no el Tomàs Güell, de coneixes? sobte. No sé. No, però és el Pere també. Sí, és el Pere també, Todos todos muertos. muertos. Vale. Vale, pues més o menys ho tenim una miqueta de No, luxúria. ens falta amb qui es faria petons al Pau, clar, perdona que faria... t'ho digui. vale. Però algú, o sigui, ha de ser algú famoset que coneixem. No? El Carla Ordonera. La noia del poble, la noia del poble. Al poble, sí. Sí. No ho sé. No l'he de conèixer, no té cap sentit. L'ha de conèixer Té tothom. tot el sentit del món. Un crash de famoseo. No s'hi val dir la Juliana Canet perquè és la resposta Sí. fàcil. Per on anem? Per on el Marc Lesan ja la va dir. Ho va dir? Sí. Mare de Déu. Marc Lesan va dir Juliana Canet. Hi haurà conflictes. D'interessos? No, per No, perquè no, hi haurà conflictes per quan surti el fill. Què fan amb el fill? Joder, no ho sé. Fas cançons d'amor, volem una declaració d'amor pública, per favor. No? I quina era l'altra? Amb qui et casaries? Pots dir? I l'altra? Amb qui et liaries i amb qui et casaries, que són... És el mateix. No. Junta-la, si no li ha casat, Són junta-la. completament diferents. Junta-la. Són completament diferents. Amb la Batial. Uau. Això queda bé amb l'altre programa perquè la Mònic va Matar rajar de la Batial. La va I jo matar. vaig fer una entrevista. I tu t'hi casaries? 2 setmanes i vaig rajar també. Per això ara estic fent la contra. Ara sí casa. O sigui, I m'hi lio també, així és més raro. Uau. 2 per 1. No sé si tens gaires opcions. Amor amb la Lil Em sembla que no. Zero, és fumar molts de porros. No m'agrada. Vale. Bueno, tanquem amb els porros el primer pecat i passem al segon. Dieu un número 1, així Així a l'atzar. a l'atzar. Juguem L'1. l'1 i el... A mi m'agrada el 7, Ricard, porfa. El 7? Ah, Set. fem el 7, o sigui que Sí. és igual, no? El que diuen ells. Vale, doncs passem al 7. El 7 és la mandra o la peresa i aquí va la pregunta. És una pregunta de merda, però bueno. No. No? No és de merda? Vale. No, és molt important. Vale. No, és molt important aquesta pregunta. Sí. A mi, Què us fa... m'afecta. Us afecta una miqueta, Què us fa més mandra? La tagliatella? La gent que parla malament de la tagliatella o els stay homes? O el Roy Galán, Uau. cosa molt important. Però l'Edu Galán és fastigós. El Roy Galán també, en aquesta pregunta. El rotllo Galán o l'Edu Galán? No. El Roy Galán. Ah, em pensava que és l'Edu Galán, que és fastigós. També. Sí, Pues pues l'Edu no, Galán, contesto l'Edu Galán. I després la Tagliatella. la tagliatella. Mai he anat. No hi has anat? Uau. Què passa? Un dia. Uau. Molt greu. Sí. Per què? Fort. Va de pasta i és tan dolent. Per què és? Dolent no està. No, Dolent no està. Però perquè és el Sí, típic... és la penya que raja la tagliatella Sí, totalment, per sí. És mentit. És el típic restaurant que vas amb Sí. la teva parella de primer batxillerat. Veus? Per això. O sigui, és el... O a celebrar cumple dels amics i us ho, Sí. i us ho partiu. Que els plats són molt grans i són molt cars, a mitges. Sí. Total. Madame, veritat? És molt fàcil aquesta. Un pijo, digues també. O el Sí. steak Els home. pijos. O sigui, els stay homes, no? Bàsicament. No ho sé, tinc gana. Ja és que no hem dinat, som uns... La merda. Aquí anava la pregunta. Jo em pensava que li dieu els stay homes a tope, joder. És que jo no sé qui són. Bona gent. Aquella gent No he escoltat mai. aquella gent El Pau no sí, raja això. d'aquestes No, coses. clar, el Pau no Posem se la en pot tirar. compromisos. I està molt guapo el disc, la veritat m'agrada. Sincerament. No, està brutal. Todo bé. Tu ho veiem. Aquesta no, però la resta. Fa-lo per tu. Sí. Vale. Vale, doncs passem a l'últim pecat ja. Gran set. Últim numeret? Farem 3 avui, perquè tampoc volem que surtin plorant d'aquí. Va, digueu un número i a veure què surt. El 7. El 7? I el 5, va. El 7 del 5, 7 menys 5 fa 2. Per tant, tenim l'últim pecat que és l'enveja. I l'enveja va d'això. Sou d'esquerres perquè sou pobres? I deixaríeu el que esteu fent si us donessin un bon curro? Sí. A veure, som d'esquerres perquè no som gilipolles, no som psicòpates i no se m'ocorreix un bon curro, la veritat. Així que no sabia fer Un bon curro. Pues a mi se m'acudeixen molts. La veritat. Pau? Jo també No. contestaria el mateix que ella. Ho has fet molt bé.
Això és Estan mullar-se, passant no? coses per aquí que no ens estem enterant. Jo no m'estic No podem enterant. demanar una cançó? perquè m'ha arribat al punt. Estem en aquest punt de demanar una cançó. Hi ha un feeling aquí. Podem acabar de culminar-lo, aquest feeling? Jo crec que podem anar... Com passaria Jo no això? canto, I el bon curro és que ens vagi bé. Aquest és el bon curro. Que ens vagi bé cantant cançons i... Amor, papallona i arcoiris és el moment de ginestar. El bon curro es que se acabe el mundo tal cual lo conocemos. I cantem ginestar tots junts. Això Vale. mateix. Doncs Pau, canta'ns una cançó. Sí, va. Però Vale, va. una cançoneta en plan com declaració d'amor cap a la Madame Guitars, que aquí s'ha creat... Jo crec que s'ha creat alguna. S'ha creat un feeling Fes-ho ja, És que fes-ho igual ja. soy Batguial. Quan et treguis la manteta de la Batguial. Màgic, increïble. Cada dia m'encolona. Va. Jo tinc la meva part per fer. Maneta, una que... Vale? Tens la mà freda, fas que mai plori de pena, fas Vale, que mai... li donem la intro... Grupis, li donem la intro al Pau perquè si no cantarem nosaltres. 1, 2, 3. Quina voleu? A capella, tal qual. Home! Així. Voleu un mateix. Vale, fot-li. Ja saps que t'espero a la sortida. Ho he fet tota la vida. Comença a ser fosc. Seca la barana d'alumini. Desitjant que el metro arribi per tenir-te a prop. Sé que avui vens enfadada. Sóc un idiota a vegades. Ja surts del vagó. Llavors apareixes per l'escala i em fas un petó a la galta. El món és millor. Fas que volar, tens la mà freda, fas que mai plori de pena, fas que mai falti el desig. Jo crec que amb això podem fer un brindis final. Força sindicat. Força sindicat, força ginestar. Força sindicat no, Força, força sindicat. força. Salut. Sí, salut. I tira la copa!